aquí un calendari d'advent editat per uns personatges molt especials. Aquest any, quan es pensaven que tot anava bé i que el Nadal de Sabadell no corria cap perill, tot d'una, el calendari es va espatllar. Ningú no entenia què havia passat. Com que no sabien com arreglar-lo, el llaminer va fer venir en Borinot, un antic professor seu que era capaç d'arreglar-ho tot. El professor els ho va dir ben clar. El calendari s'havia pagat perquè les contínues baralles entre els personatges li havien fet perdre la màgia. I això no era el pitjor. El professor Borinot els va advertir que si el calendari no recupera l'energia suficient per tornar-se a il·luminar, la ciutat s'anirà apagant i es quedarà completament a les fosques per sempre més. Quin horror! L'única solució que tenen és generar l'energia necessària per aconseguir que cada dia al vespre s'encengui una de les lletres de la paraula llaminer. És clar que això no ho poden pas fer sols. Necessiten que la gent que els vingui a veure sigui feliç, no es baralli i somrigui al Nadal. El llaminer i companyia estan segurs que entre totes i tots ho podrem aconseguir. Els ajudareu a encendre les lletres? Això sí, cal recordar que només tenim temps fins al 4 de gener. Vaja, quina sorpresa! La fada de l'hivern i el soldadet. És estrany que hagin sortit del calendari. La fada en aquesta època de l'any està molt enfeinada fent màgia perquè l'hivern sigui ben bonic. I el soldadet? On deu anar sense la seva estimada ballarina? Tu queda't aquí quiet, que serà un momentet de res. És que a mi no em fa gaire gràcia haver de cuidar niñes dels teus experiments. No pateixis, és un encanteri poc perillós. Poc perillós. I és que si em belluga segur que no en surt. Però i si t'equivoques? Oh, no, jo no m'equivoco mai. No, què va? Ets quieta. És que jo no vull convertir-me en un pingüí. No, ja veuràs. Jo ara diré les paraules màgiques i et convertiré en un pingüí. Després tornaré a dir les paraules màgiques i tornaràs a ser el pingüí si tot va bé. Si tot va bé, escolta, mira, jo crec, no sóc la persona que estàs buscant. Et buscava. Ja t'he dit que estava amb la fada ajudant-la a fer unes coses. Amb màgia, sí. Escolta, per què necessites el meu soldadet? No sé, podries haver avisat al cuiner o al llaminer? Doncs perquè el cuiner està tancat a la seva cuina, venerant i parlant amb les seves magdalenes. I el llaminer ha hagut d'anar a rentar-se els peus. A rentar-se els peus? Sí. Que quina excusa més cutre, no? I tu? Pot ser que hagis vingut a buscar el soldadet perquè estàs una mica gelosa? Gelosa, sí. Oh, qualsevol diria que te'l vull prendre. Ni regalat. Perdona? Escolta, què vols de dir al meu soldadet? No, res, jo no he de dir res. Però si no el buscaves per gelos, per què ho feies? Doncs el buscava per estirar-li de les orelles. Però què li passa a les meves orelles? Vol dir que et vol renyar? A mi o a les meves orelles? No, a tu, per ser un brut i un cotxell. Escolta, jo puc tenir molts defectes, però sempre vaig bé com una madena. Sí, tu sí. A la teva habitació. Ai, por ahí. La meva Estem habitació. separats. Has entrat a la meva habitació? No. He entrat a la seva. Com? Doncs que he entrat a la teva habitació a veure si encara quedava una d'aquelles galatetes que ens va donar el cuiner ahir. Que bones! No em queda cap. Tampoc he entrat a la seva habitació perquè sabia que en tenia la moneda guardada. Oh, quina barra! Sí, però no he trobat res. Perquè la teva habitació és un caos. Però què dius? Sí, un auténtico campo de agramante. Jo crec que està fent gran perquè no entenc res de res. Doncs jo no em faig gran, però tampoc entenc res. A veure, tens els mitjons que sembla que s'hagin revolucionat tot fet un fàstic. Bueno, les botes, les campanes,
no? Sóc un ren! Oh, però no és un ren qualsevol, Sí, vermell! Sí, com un pallasso. No, com un pallasso no, com un ren! A veure, en Rudolf és el nen que s'encarrega de guiar els altres rens que diuen el trineu del Pare Noel. Sí, i tinc el nas vermell perquè els altres rens em puguin veure i seguir fins i tot quan hi ha boira. Sí, és molt fort. Sí, com un toro. No, com un toro no, com un ren! Però escolta, Rudolf, no vas dir que marxaves de vacances després de tota la feinada que havies tingut aquests dies acompanyant el Pare Noel a repartir regals per tot el món? Sí, però he tornat. Sí, a la meva habitació. Però com és que has tornat? Sí, el que dius que sempre t'agrada viatjar? Sí, però és que jo també us vull ajudar. A què? A caure? No, estar content. Ui, sí, jo estic molt content. No se'n nota que estic molt content. Jo us volia ajudar a engegar les lletres, però m'ha entrat una mica de gana i com que el primer tenia la porta de la cuina tancada... Has entrat a la meva habitació. Sí, feia olor de lletres. Ai, que mono! A veure, Sí. i després el dia 4. Sí, I després tornaràs a viatjar. I a on aniràs? no ho sé, a mi m'agrada viatjar per tot el món. Aquest bitxo és ben estrany. No sóc un bitxo. És un nen. Ai, que és un nen. Ben malament, és un nen. I no hi tens ara, tens de molt temps. No, no pensis. Si deveu pensar que un ren com jo sempre viatja pel món volant, el que m'agrada a mi és circular com un turista normal, fer cua a l'aeroport, ensenyar el passaport, volent que la maleta arribi al port, patit per un retard tan emocionant, venint a la pantalla, si el meu s'encalla, o per si última hora no hem canviat la porta. Ai, quan arribo a l'hotel, servei d'habitacions, estar bombons, cultura, un guia per la ciutat, comprar 1000 souvenirs, menjar un gelat i veure algun musical. De Roma a Nova York, Pequín, Hong Kong, travesso tot Europa en autostop i com els reis d'Orient vaig en camí, en góndola a Venècia, els temples d'Indonèsia i aturar-me sota el vent d'un paradís tropical. I navegar pels mars en un creuer, pujar amb motxilla a l'Everest, en un parc d'atraccions. Quina emoció! Vaig de safari, m'instal·lo en un campi, travesso la selva, ja no hi ha tornar-hi, i sempre amb el lema, viatjar és el millor que hi ha. Però fer el turista és Insisteixo, jo crec que ens hem guarnit massa bé. Jo penso el mateix, que encara falta una pila d'estona. A part de mi, això és que em pica. Si et pica, n'aguantes. Ja ho penso. I a més que tot plegat em sembla una mica cutre. Doncs per cutre que et sembli, mira que mona que t'has posat, A veure, qualsevol dels arregles heu posat tan pesats amb el tema del cotilló. I tot i així, també penso com vosaltres. Crec que ens hem avançat una mica. I que no, home, que no, us dic que no és massa d'hora. No, que va. De tota la vida que celebro cantant a les 12 de la nit i no a l'hora d'esmorzar.
o més ben dit, escolteu. Jo no veig bé, no veig bé. Està molt alta. Ja tenim tot el que necessitem. Podem celebrar el cap d'any quan vulguem. Sense haver d'esperar a les 12 de la nit. Oi, que no acaben d'arribar mai. Has d'esperar una mila d'estona. Sí, sí, a ell sempre li ve una font. Escolta, no sé per què treus les meves misèries aquí. Escolta'm, de tal home s'adorm. Que bé que ja estiguis aquí. Nosaltres ja ho tenim tot a punt. És que tenim un problema gros. De debò, què ha passat? No hi ha raïm. Com que no hi ha raïs? Zero, ni un gram. Però ja l'has buscat bé. Per totes les botigues. Totes. A les fruiteries? Sí, Al supermercat. sí, els llibres també i a les peixateries. A veure, Rodolf, carinyo, és que és normal que si busques raïm a les peixateries no en trobis, Ja, però he vist una sardina. Quin ximplet. Ximplet, tu. Una cosa està clara, no tenim raïm. Ai, quin desastre més gros! Per tant, un cap d'any sense raïm no és cap d'any. I si entrem així sigilosament en un restaurant i una peixia, la ballarina se m'ha A més, que no posem despercebuts, A més, encara ens entendria. Amb tu segur que sí. A mi aquest menut m'acaba de ser. Has dit ximplet. Per què ho ets? No sóc un ximplet, sóc un rei. Hem de discutir. Com pica això que porto? A veure, acabo de caure en una cosa. De fet, no necessitem menjar res. El que és important és celebrar cada campanada amb alegria. Esclar. amb això tens raó. Sí, després que comenci la festa. Oh, sí, ens ho abracem. Ens abastirem tots junts. Amb mi també ballarem. I una cosa, quan sonen les campanades, què fem? Aquí estem quiets com les terminals. Home, no, serà una mica tristota. Ai, va, què podem fer? No, ja és que no tinc tot pensat, home. Contarem tots junts i ben forts. Sí, Què us sembla? Sigui fet, i dos, i tres, i quatre, i cinc, i set. Així fins a 12. Moltes gràcies, bon matí. Ai, doncs què? Comencem o no? Ah, sí, però sobretot recordeu-vos que també hem de... A on de busquem? Que no has començat a començar. No, ai, que perdoneu, però jo crec que així semblarem uns flamencs. Sí. I després tots a cantar i a ballar, sí? Sí. Vinga, va, repassem a tothom el seu lloc. A veure. Espera un moment. Vosaltres què feu tot aquí? A veure, sisplau, tothom, vinga, una, aixequeu el fred, sisplau. Home, que vosaltres també de saber que teniu vosaltres, Vinga, va, recordeu, Comptarem tots junts, ben fort fins a 12. Sí, amb el gel esquerre, i després tots a cantar i a ballar, sí? Esteu preparats o no? És que no són hores, ja t'hi dic. Esteu preparats, sí o no? Vinga, doncs així m'agrada. Per quina? Esteu preparats? Sí, preparadíssim. Doncs vinga, va, tothom a punt, som-hi! A veure, què t'hi dic? A veure, som-hi? Bé, ben fort fins a 12, Que fem 11 i 13, 12, 13. Sí, ballarina, va, que ballarina.
s'il·lumini una de les lletres.